Finalitza la primera part d'un projecte de l'Escola Sant Miquel de Peramola perquè els infants coneguin a través de la gent gran del poble històries relacionades amb els camins de la zona. L'alumnat del centre educatiu ha explicat davant famílies, representants de l'Ajuntament i IDAPA dibuixos, relats i fotografies que mostren com han canviat el transport o els habitatges. Els camins els feia servir per anar a l'escola i també el camí que feia servir era per anar més ràpid. Ens ha ensenyat per on pujava, però no podíem pujar perquè estava cobert de plantes. Hemos aprendido a caminar de los agujeros y luego hemos ido a la iglesia y luego hemos dibujado con nuestros papeles y luego he dibujado unos gusanitos de carreras. La gent gran ha acompanyat els infants en diferents sortides per mostrar-los camins i explicar-los com era el seu dia a dia. He après moltes coses sobre els Joans, el Molleví i el Bernadí, i he après algunes eines antigues que hi havia abans, per exemple, una moledora de vi, que era molt interessant. El centre educatiu creu que el projecte podria tenir continuïtat perquè veu l'alumnat amb moltes ganes d'investigar. Tot això els ha servit de molt, perquè fins i tot a l'hora del joc ho veies al pati. Ai, doncs mira, avui intentarem jugar una altra història. I mira, es veien aquestes cosetes, van recuperant una miqueta els jocs antics, que això també és interessant. Aquesta iniciativa ha estat impulsada a través del projecte Històries i Camins d'IDAPA i que es podria iniciar en altres escoles del Pirineu.